Una trentena de bombers de la Generalitat de Catalunya han fet una concentració de protesta davant les portes de l'Ajuntament de Calella, on s'hi estava celebrant la Junta Local de Seguretat amb la presència del conseller d'Interior del Govern català, Ramon Espadaler. Els bombers han protestat amb petards, claxons i pancartes amb crítiques directes a Ramon Espadaler i a la seva gestió capdavant del Departament d'Interior, acusant-lo de mentider pel que fa als números que donen la prevenció humana i logística de cara a la prevenció d'incendis. Jaume Martí, bomber present a la protesta, ha exposat els motius del seu malestar amb el conseller Espadaler. I que no ens digui més mentides, que ja estem farts, que no enganya la gent, que vingui i ens enganyi cada seu, però no els bombers ni a la societat civil, que els està dient que som 15.000 persones lligats a foc, i és mentida, és mentida. I si vol, ho discutim amb ell, quan vulgui, allà on te vulgui, però no digui més mentides, diu que hi ha 15.000 persones, és mentida. És la societat civil de Catalunya que està contra els focs, però no 15.000 persones que ell mani. Ell té uns assalariats que són els bombers i els agents forestals, ningú més, l'altra gent voluntària, que voluntàriament els agraïm molt que ens ajudin, però ell no els té a la seva disposició. Jaume Martí ha comentat, irònicament, que tractant-se d'un conseller d'Unió Democràtica s'haurà d'anar a confessar cada dia si diu tantes mentides. El conseller d'Interior ha manifestat que entén les crítiques derivades de les retallades que es veu obligat a aplicar, però considera que la protesta dels bombers està arribant massa lluny. En canvi, des del cos de bombers, el que es considera és que qui traspassa els límits és la gestió d'Interior. Jo puc entendre les protestes, el que no puc entendre quan aquestes travessen una línia vermella que es va travessar l'altre dia davant del Parlament, no? Per tant, doncs, la vaig reprovar l'altre dia en seu parlamentària, en el final mateix del que era l'intervenció, i la reprovo ara. Jo entenc i respecto les protestes de qualsevol col·lectiu, siguin bombers o sigui qualsevol altre col·lectiu. Ara bé, s'han de respectar uns límits que aquell dia es van sobrepassar, i vaig anunciar i reitero que amb aquest tipus d'expressions, amb aquest tipus de pressions, el departament doncs, no negociarà absolutament res, sota pressió mai. Nosaltres, les línies vermelles les passa ell quan hi hagi un foc d'estiu i hi hagi problemes. Això són línies vermelles que els traspassen. Entre els lemes de les pancartes es podia llegir: els bombers rescatem persones, no rescatem ni bancs ni polítics.